El periodisme multiformat i multiplataforma que posa en pràctica l'Agència Catalana de Notícies tindrà molt aviat la seva translació al món universitari. El proper mes de setembre arrenca el primer postgrau virtual sobre producció multimèdia que s'impartirà a la Universitat Oberta de Catalunya en base a l'experiència de l'ACN i les inscripcions del qual ja s'han obert. Dirigit a professionals que vulguin tenir un coneixement pràctic actualitzat de la producció de continguts informatius multimèdia, els participants s'enfrontaran a una simulació professional en un entorn real, la redacció virtual de l'ACN. Amb aquesta formació, els estudiants coneixeran com utilitzar les tecnologies de la informació i la comunicació al servei del dia a dia d'una redacció. Una altra de les novetats d'aquest postgrau és el material didàctic multimèdia que s'ha elaborat. Una revista digital amb una gran quantitat de material audiovisual, articles d'experts i enllaços seran l'eix vertebrador del postgrau, que dirigeix la periodista especialitzada en noves tecnologies, Eva Domínguez.